Hola, molt bona vesprada. Com estan? Esperem que bé i suposem que bé, pensant ja en el cap de setmana, però abans de que arribi el cap de setmana queda la cita obligada en el test de magazine de Telezafort, que avui els proposem parlar de diversitats, però diversitats concretament a l'escola. I és que aquest és el lema de les jornades, terceres jornades, que arrencaran la pròxima setmana i que ens arriben de la mà del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València. Unes jornades que estan adreçades i que volen implicar, important, a personal docent, però també als pares i a les mares. I és que ja saben que en parlar de diversitats a l'escola s'ha de treballar en l'aula, però també a casa. Parlem de diversitats a l'escola. Diversitats a l'escola. Ja saben, és la proposta que posem avui damunt de la taula al test de Magazine, a Telesafor a motiu eh, d'aquestes jornades que ja van per la tercera edició eh, que arriben i que s'organitzen des del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València. Però hi ha implicació absoluta i directa en aquest cas de l'equip de, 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 de diversitats de la Universitat de València. I aquestes dues parts estan així representades en aquesta xerradeta que anem a prendre a partir d'ara. A nosaltres, com a director del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, Emili Aura. Emili, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Eh, I per allò que dèiem de l'equip de diversitats de la Universitat de València, a nosaltres ser tècnica eh, d'aquest equip, eh, Sela Andreu. Sela, bona vesprada. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la setmana que ve arrenca aquestes terceres jornades Eh, diversitats a l'escola que tindrà lloc a la Casa de Cultura de, de Xeraco. Eh, anirem després dia per dia, perquè són quatre dies, arranca la setmana que ve, dimarts eh, i divendres, dimarts i dimecres, perdó. Eh, però, clar, una pregunta genèrica. Eh, Emili, com a director del CIC de la Universitat de València, terceres jornades, eh, què va motivar fer les primeres jornades? Bé, la motivació naix del, de l'objectiu de, de la pròpia Universitat de València. La Universitat té una, una obligació de transmetre el coneixement i d'estar de, en, i estar implicada en els problemes de la societat. Som mm. una universitat pública i tenim que estar a, a peu del carrer de gent que és el que necessita de formació, de coneixement, aquells sectors que en realitat hem tingut tant en formació com en el que és la trajectòria professional seva, una relació més estreta. I pot ser el professorat siga un, un poblacions, que tenim una relació molt estreta i, per tant, coneixem, en definitiva, quines són les demandes. La societat mm. eh, té uns problemes i aquests problemes és que, és, és, és que tenim que fer-se ressò i donar dins de lo que és la capacitat d'investigadors i, i, i de, en definitiva, de professorat que té la Universitat de València, que, que és molt extensa perquè té uns àmbits d'actuació pues, molt grans, sí. Pues en, en l'àmbit d'educació precisament tenim la possibilitat d'oferir no sols des de la universitat sinó també eh, conveniant i, i convidant a institucions, entitats que poden aportar experiència, que poden aportar el que és el cas diari de lo mm. que és un, com solventar afrontar una situació, les seues bones pràctiques, que també és molt important, no sols la part més teòrica, més acadèmica, sinó una combinació d'elements que els docents, que el professorat i també els pares, per supost, no es dona sols el coneixement, sinó també la seva aplicació. És a dir, ah. que, que, que aprofite tant per a, per a comprendre el que és i analitzar una situació, però també per donar respostes i saber mm. afrontar-la. No? I tot això es farà, s'analitzarà aquesta realitat, es donaran les eines, els recursos en aquestes jornades que hem de dir que, eh, torno a insistir, que està eh, adreçada eh, a personal docent en general de tots els nivells i a les ampes, als sí. pares i mares, sí. sí. però allò que deia jo al principi, eh, de la necessitat d'implicar a la família, perquè sé, la, eh, com a tècnica de diversitat de la Universitat de València, important que pares i mares s'involucren en aquest treball eh, sobre la diversitat, que no es quede només en les quatre pares de l'aula. Sí, és important que, que se treballi fora i dins de l'escola. Els deberes que aquestes jornades estan orientades a com se treballa l'àmbit escolar, i com diguem-ne eh, al final les, les ampes també formen part del dia a dia de l'escola sí. i com voldríem també que pares i mares formaren part de, de l'activitat i aleshores la formació és oberta a professorat, pares i mares i a tot l'altre públic que pugui estar interessat perquè sí que volem això, compartir eines eh, bones pràctiques i, i també partits d'una perspectiva teòrica i per això tenim professora de la Universitat de València i també de la Universitat de Castelló. L'escripció, -huh. He ah eh, hem de dir, és matricular gratuïta, l'escripció es pot formalitzar fins al dia abans, eh, això arranca el dia 5, el dia 5, fins al dia abans es poden fer les inscripcions en la pàgina web www.uv.es CIG és és la web a on es pot formalitzar la, la matrícula per assistir a aquestes terceres jornades eh, que comentaven arrancaran el pròxim dia 5 de març eh, Comentàvem, clar, eh, abans d'entrar en matèria un poc al contingut d'aquestes mm. jornades, les diferents eh, temàtiques que es tractaran, quan parlem, jo t'he presentat a com a tècnica de diversitats de la Universitat de València. Quan parlem de diversitats de la Universitat de València, de, de, de què estem parlant? Diversitats. Diversitats és una iniciativa eh, que el que busca és eh, fomentar la igualtat de la diversitat eh, i és una iniciativa que impulsa el vicerrectorat de nova creació que arran l'estiu passat, crec, eh, mm. d'igualtat, diversitat i sostenibilitat. Uh -huh. I aquesta iniciativa, tot i que va començar en 2017, el que busca és treballar... Eh, sobretot dintre de l'àmbit universitari, però també a través de centres com el de Gandia, eh, la diversitat, en, en un sentit ampli, afectivo sexual i de gènere, ètnico-cultural, religiós i familiar. Això ah és un poc la, la idea. Mm. Són so, en accions formatives, de sensibilització, però també s'acompanya i s'atén la diversitat des de la mateixa universitat. Clar. És les coses que fem. Ah. -ha. Eh, eh, clar, eh, Emili, mm, jornades a Xeraco, Eh, per què Xeraco? Perquè les, tres, les, les dues anteriors edicions sí, sí. també van tenir lloc a, a Xeraco. Clar, clar, perquè Xeraco... Si us bona acollida. Clar, clar, <laughs> Xeraco, l'Ajuntament de Xeraco i el poble de Xeraco i l'Institut de Xeraco han, han estat elements bàsics en el que és la, la continuïtat de les jornades, l'arrencar i la continuïtat. I jo vull agrair-los, a més... Eh, perquè l'ambient que, que s'ha creat aquests anys és, realment és molt, molt adequat. No? I també és important que aquestes iniciatives arriben a, a llocs que no són sempre els centres o, o les capitals, etc. perquè sí. també eh, els problemes són comuns i la forma d'arribar a lo millor més encara és quan tu t'acostes a aquestes situacions que a lo millor sembla que estan en, una, en un altre nivell per, per allò de que el, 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 pues el tamany de població o l'àmbit socioeconòmic és diferent d'una gran ciutat, en barris perifèrics, etc. però també és important arribar a aquesta realitat. Mm. I trobo que en aquest sentit Xeraco ha obert una, una porta que, que, i una iniciativa que és molt interessant. No? Ah, clar. Jo suposo que sí, des de, Diversitat de diversitats de la Universitat de València, en aquest cas, tindrà una doble satisfacció, una, perquè sí. per involucrar, per allò d'involucrar a centres, involucrar a sí. centres de, eh, eh, sí. de Gandia, eh, però, i també arriba a poblacions, Clar. que normalment no s'arribaria, com pugui ser en aquest cas eh, sí, sí, Xeraco, per tant, eh, doble objectiu a complir, no? Tenim una diversitat, ahir. Sí. <laughs> que tenim una diversitat, sí, sí, perquè de hem eixit de València, hem d'una ciutat mm -hmm. com siga una capital comarcal, mm -hmm. estem al costat d'una capital comarcal perquè serà sí. que Gandia està en mala vora mm -hmm. però també és un altre escenari no? Mm -hmm. I, sí. i no deixa de ser l'interès en aquest sentit que vos he dit no? Mm. sí. Eh, Bueno, sí, dir, sí, se la volia sí, comentar. Sí, volia sí, comentar una cosa, però perquè, tot i que el públic objectiu de, de la iniciativa és l'àmbit universitari, sí que és de és que havíem treballat, en, farem recentment una activitat dirigida a estudiants que treballa justament el tema d'educació universitària i és un poble idea de, parlant, parlant de traslladar-ho també a professorat perquè vam, vam, notar una manca de formació en aquest tema, sobretot també dins de la casa, que no s'està eh, donant formació en temes de diversitat i també demandada per part del professorat no universitari, parlem d'instituts i de més, però que és com és una realitat que comença ara a aflorar, sí. tot i que sempre ha estat, no? però ara arran també les noves eh, normatives autonòmiques, mm. la IEI Trans, la IEI LHTB, diguem-ne que s'ha fomentat tota aquesta qüestió. Sobretot arran també la figura del coordinador CIC, que és el coordinador d'Igualtat i convivència que hi ha, i als instituts, que està comentat, començant a demandar més formació en aquest tema i també està impulsant activitats en aquest sentit. Mm -hmm. I aleshores jo sí. crec que la iniciativa va estar molt bé de, no, de promoure conjuntament i mm -hmm. arribar a més gent. Eh eh, jo anavantar ja directament als eh, perquè són quatre jornades, mm -hmm. concretament 5 i 6, 12 i 13 d'este mes de de març quan es desenvolupen aquestes jornades, però agafat un poc el fil del que acabes de dir, mm -hmm. que moltes vegades entre el personal docent es desconeix quins recursos tenen al seu abast, uh -huh. eh, quin mètode o quin protocol han de seguir. Eh, clar, jo sempre compto, eh, poso el mateix exemple que vaig veure en primera persona eh, com a pues, pues periodista, activista, involucrat en la realitat eh, de la diversitat. Eh, vam intentar pues, plantejar jornades o, o tallers als centres eh, secundària, sí. instituts. Eh, clar, s'acabava ja d'aprovar, ja fa un any que s'havia aprovat la llei trans autonòmica, mm -hmm. que això comportava un protocol. Parlarem, sí, sí. Eh, clar, eh, quan arribem i vam parlar de protocol, ens vam, un any després es diuen, quin protocol? Que tal vegada va arribar, eh, però la persona que el va rebre el va guardar en un calaix i allí va quedar. Sí, bueno, ara Clar, recent, és fet, un poc... S'ha investigat un poc, ara s'acaba de publicar de fet un treball final de màster eh, de la Universitat de València que parlava justament en poc de la figura i sobretot l'anàlisi d'aquesta figura als instituts. Tot i que és de veres que és de recent aplicació perquè crec que porten un any implementant aquest tipus d'iniciatives, sí que s'ha aconseguit fer xicotetes mm. coses, no? I és la idea del, del curs, el que volia era apropar aquestes ferramentes, aquests claro. recursos que s'estan fent entre instituts, demostrar que no és tan difícil, que al final és una qüestió de voluntat, i que no cal que tingués una tutoria o fes un... Pots transversalitzar-ho, i aleshores, sí. sí que hem buscat gent, veuràs que en el programa n'hi ha professora de la universitat, una part més acadèmica, diguem-ne, mm. i després també gent de les associacions que treballen a instituts i que aporta recursos i demés, com és el cas que, si vols, després de contes, sí. les dies quines persones van a vindre i un poc com on van a abordar-ho. Sí, si vos sembla, anem ja en tema vale. en matèria. Jo, tal mm. he fet aquest comentari mm -hmm. d'experiència personal sí. per, a, per a un poc mh, posar el, el toc d'atenció a la necessitat de treballar en sí. jornades com, com aquesta. Sí. Eh, que recordem, eh, poden inscriure's matrícula gratuïta a través de formalitzar inscripció a través de la web www.ub.es barra CIG. Vaig a dir-ho en castellà per si algú eh, no acaba d'entendre. www.ub.es barra CIG. A formalitzar l'inscripció uh -huh. per a, per exemple, anar-hi al dia 5 a escoltar parlar d'educant de en diversitat des d'una perspectiva interseccional amb Ruth Mestre, que és cap d'Iniciatives de Diversitat de la Universitat de València. Sí, Ruth és la responsable de la Iniciativa de Diversitats i ella el que va fer és plantejar un poc la visió sota la qual ja, eh, diguem-ne, continuen les altres sessions. No? Mm. Sí que volíem plantejar des doncs, d'una perspectiva interseccional i partir també des de la idea d'igualtat entre homes i dones. Per això la segona sessió abordarà la qüestió de la coeducació. Ah. És important pensar que l'escola, tot i que encara estem en un model d'escola mixta, no és eh, suficient en juntar xiquets i xiquetes, sinó que s'ha d'incorporar les dones als continguts que se donen en les classes i s'ha sí. de treballar per la igualtat entre homes i dones mm -hmm. i contra les violències masclistes. Per això volíem partir des de l'ecoeducació. No obstant, no obstant això, no és, eh, diguem-ne, l'única mirada que hauríem d'incorporar, perquè, per exemple eh, des de l'educació el que se parla molt és del currículum oculto. Ah. Un, el currículum ah. oculto el que vol dir és totes aquelles coses que es transmeten en la pràctica del dia de dia de l'escola. No? Pautes de comportament, actituds o creences que directament no se donen compte però que estem transmitint. Per sí. això en qüestió de diversitat era molt important apropiar-nos aquest concepte també per introduir tota la vessant de diversitat afectiva sexual i indicocultural. Perquè no se donen compte però en els exemples de classe, quan parlen de pares i mares, oculten per exemple la diversitat familiar. N'hi mm -hmm. Hi ha moltes famílies de dos mares i dos pares. Inclús hi ha famílies de o sols un pare o, o sols una mare, que són les famílies monomarentals. N'hi ha que mostrar aquesta realitat i n'hi ha que mostrar-la també a l'escola. Però això és molt important que les AMPES comencen a veure aquesta diversitat incorporar-la. És el que jo sí. penso que és una de les raons principals. I per això a partir des d'ecoeducació i incorporant la perspectiva interseccional començar a parlar de diversitat. Mm. I ahir sí que és veritat que hem volgut comptar amb gent de dues associacions, tenim especialistes en temes d'igualtat i coeducació, eh, que venen de l'associació de coeducació, i elles, ja, elles sí que fan molta forma dirigida a professorat i fan tallers, elles també organitzen... Eh, i, diguem-ne, uns, uns un concurs de, de curtmetratges per a la igualtat i per la diversitat mm. i aporten materials per a treballar en l'aula en totes les assignatures possibles, no únicament sí. en temes de tutories, o en tem... O sigui, ho poden transversalitzar en tota assignatura. Ah. I, I després hem volgut contactar, per exemple, també en l'associació Lambda, que és el col·lectiu LGTB de València, sí. i vindrà una persona que es diu Fran Fernández, per exemple, que és el tècnic especialista en educació, i ells sí que tenen eh, recursos educatius i, i ho mostren a les escoles. Ells, per exemple, també fan molt, eh, des de l'AMDA, eh, divulgació del protocol que abans me comentaves. I jo crec que eh, Faran també portarà la idea de, de contar-lo, perquè és encara molt desconegut, aleshores explicar com funciona que, eh, i també un poc com traslladar-ho i com les persones poden participar i bueno, implementar-ho i fer-ho mm. fàcil. Jo això en Fran Fernández, responsable de programes educatius de l'Amda, mm -hmm. això serà el el dimarts dia 12, mm -hmm. eh quan es farà aquesta jornada i l'endemà eh també s'inclou eh una xarrada mm -hmm. sobre pobles gitanos i reptes a l'àmbit educatiu, no? Sí. Bueno, hem volgut contar en una professora de la Universitat de Castelló, que es diu Ana Jiménez, i parlar un poc també des d'una perspectiva de l'acadèmia, però ella també eh, ha fet molt de treball de camp, de fet ja comença en, el, en aquest tema, que és la seva especialitat, des de la seva tesi, eh, on va analitzar la, eh, o sea, la relació entre educació i població gitana, a la ciutat de València, i ella volíem introduir-ho perquè, tot i que volíem parlar de diversitat cultural, tampoc no teníem massa hores. hores hem volgut un poc centrar-se en el que era la safor i les realitats de la, de la comarca, no? i bueno, parlàvem també que n'hi havia molta població gitana i volíem mm. centrar-se en els reptes de la població gitana en l'àmbit educatiu. I per ah. això em volgut preguntar en ella, perquè la seva especialitat i, i en ella tancarem i un poc acabem de redonir tot el que és el concepte d'interseccionalitat i parlarem del, de les diferents realitats que poden trobar-se persones eh, en funció de la, diguem, en la, en la, situació en què es troben, si és eh, perquè són dones, perquè són dones citanes o perquè són eh, dones lesbianes i aleshores també mostrar les realitats i les diferents necessitats que poden tenir aquestes persones per la particularitat de la, de la seva situació. Clar. Eh, bueno, veiem que això està més que, més que lligat, no?, aquestes jornades. Sí, sí. I, i jo m'agradaria també afegir que un aspecte que és interessant per al professorat, sobretot. El, el, el curs, com les jornades anteriors, estarà acreditat per el Servei de Formació Permanent i Innovació Educativa de la Universitat de València. Mm -hmm. És a dir, que la certificació també es, es compta en, en aquestes terceres jornades, en aquest certificat. I això un, sí. jo penso que és un tema d'interès també per al professorat. I la matrícula es pot realitzar fins al mateix dia 5, la inscripció. Uh -huh. eh? o sigui, més fàcil no pot ser. Clar, vull dir que no anem a, no anem a tancar... <laughs> clar. Eh, I és gratuïta, que també. I és gratuïta, vull dir que la idea... La idea és, en definitiva, traslladar formació i coneixement i fer de la societat pues, un món més, més, més just i més habitable, mm. va dir-ho clar. Sí. I, i la forma que té la universitat de fer aquestes coses pues és lo, pues la transmissió de coneixements Sí, una societat més respectuosa igualitària i respectuosa Exacte. que és sí. el que ens interessa a tots sí. i de fet, eh, hem de posar ja el punt final però eh, jo de fer referència també que en, en relació a coeducació i igualtat de gènere aquesta associació per la coeducació és els curtmetratges per la igualtat sí. eh, de fet, aquest mateix dia 6 des de la programació que s'ha organitzat en Gandia eh, al voltant del 8 de març Eh, ese mateix dia, a les cinc de la vesprada, crec que és a la Mancomunitat de Municipis de la Safor, perquè eh, en eh, col·laboració, aquesta programació s'ha fet en col·laboració en la Mancomunitat i el Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia, eh, s'ha fet una projecció d'aquests curtmetratges que en aquesta edició deixa d'aquest certamen de, de concurs de curtmetratges per la igualtat fet per l'Associació per la Coeducació, els guanyadors eh, s'emetran sí. ese dia 6. Eh, una, un certament en el qual ja ens comentaven comentàvem, que està involucrat, eh, a la Universitat de, de València, sí. o sigui sea que uh -huh. s'ha d'estar, sí. com a universitat s'ha d'estar. Després, després d'estar. del curs, que em vaig anar allà. <laughs> Perfecte, <ríe> perquè el curs, el, el que són les jornades, eh, quin horari es desenvolupen? Sí. De 6 a 8 i mitja. De 6 a 8 i mitja. El horari eh, respetuós, en lo que el que és l'horari docent. Clar, <laughs> per a facilitar que ningú no tinga excusa per a no, per a no acudir, eh, perquè a més estem parlant que és, és donar recursos, donar eines, donar coneixements a la realitat que el personal docent s'ha de trobar en el seu treball, sí, sí. no? És facilitar-li la, la sí, tasca. Sí, sí. Trobo que és, una, és un tema que, igual que en tres anys, eh, vam, vam tractar uh -huh. temes relacionats amb el ciberbullying, amb l'assetjament, la cosa, amb, amb el ciberassetjament, uh -huh. doncs pues, aquest eh, este, este tema, que és molt, molt transversal, pense que hauria també formar part de l'agenda. Uh -huh. I, I en aquest sentit, pues, doncs, la, la universitat i, i la iniciativa de diversitats s'han posat les piles sí. i gràcies a l'Ajuntament de Xeraco pues, doncs hem pogut en definitiva, organitzar aquestes jornades que confiem no siguin les darreres. Eh? No, que n'hi hagi pròximes edicions. Moltes gràcies, Emili, com a director del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València per estar de nou a ser amb nosaltres. No, gràcies, Fins eh. una pròxima. Sela, eh, Andreu, tècnica de diversitats de la Universitat de València, moltes gràcies per estar amb nosaltres sí. i enhorabona per la tasca que entre totes i tots desenvolupeu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. gràcies a vosaltres. Diversitats a l'escola, ja saben, és el lema de les terceres jornades que tindrà lloc, que arrencaran la setmana que ve durant dues setmanes, quatre dies, en la localitat de Xeraco, eh, que ens arriba en aquesta ocasió des del Centre Internacional de Gandia de, de la Universitat de València, eh, ja sabem, a més treball colze a colze, eh, amb diversitats de la Universitat de València. I tot per a què? Està adreçat, important, a personal docent, a pares i mares també. Formalitzar inscripció en la web www.uv.es barra CIG. Objectiu, entre totes i tots, fer una societat més justa, més igualitària i més respectuosa. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i ja saben, si tenen ganes de més, així ens troben, el magasin de Telesafor. Espai patrocinat per Llibreria Ambra vaig a presentar-vos la revista Història i Vida. Aquesta revista la trobareu a les biblioteques de la xarxa municipal de Gandia i en el cas de la biblioteca central on estem, a la seva sala de premsa, la hemeroteca, que està just a la seva entrada i on tingueu en un ampli espai i un mobiliari còmode poder gaudir del fosc que conté. El fosc que conté aquesta sala de premsa és la, pre la premsa periòdica diària, el que coneguem com a diaris, en el que rebem deu tots els dies, des de la Comunitat Valenciana, Nacionals, d'Economia i Esport, també disposem de la premsa digital de la que tinguem quatre ordinadors per a que els usuaris tinguin lliure accés a la premsa dels diferents països i les diferents matèries. I les revistes on tinguem la revista Història i Vida. Les revistes tenim més de 60 i abarquen tots els camps, des d'economia, automobilisme, cuina, societat, eh, bricolatge, eh, esport i les d'història, que és la que anem a parlar, història i vida. Eh, les revistes les tinguem posades en uns expositors en el que tinguem a la part de davant la més recent i dins les anteriors perquè la gent puga fer lliure accés d'elles en el préstec. Bon, anem a parlar de la revista Història i Vida. La revista Història i Vida és una, una publicació espanyola, que és de divulgació d'història i art, que és de periodicitat mensual i té aproximadament unes 100 pàgines. Aquesta revista va aparèixer en 1968, en un moment en què en Espanya no n'hi havia res en aquest camp de la divulgació històrica. I, i al llarg dels anys, l'any passat va complir 50 anys, s'ha convertit en un referent en el seu sector. L'any 2003 va rebre el, pre el premi a la millor revista espanyola especialitzada. Aquesta revista, com ja he dit, va aparèixer en 1968 i en un principi el seu format era més menut, era un tamany holandesa, com les revistes d'història que n'hi havia en aquell moment, Tempo d'Història, Història de Tisseix, ja desaparegudes, i en l'actualitat han agrandat el seu tamany arribant fins a un dinar quatre. Aquesta revista va dirigida a totes aquelles persones que busquen una divulgació històrica de qualitat. En ella es recullen articles publicats en rigor científic per als millors especialistes abarca totes les èpoques, tots els països, totes les cultures. Llavors, en ella pots pues tindre estudis de les antigues civilitzacions, passant per Egipte, Grècia, Roma, per l'època mitjabal, per l'esplendor del Renaixement, fins a arribar a l'època contemporània. En, en tots els números porten sempre un dossier monogràfic on se repleguen articles sobre aquest tema, també porten sempre estudis sobre la història d'Espanya i també hi ha unes seccions fixes, no són comentaris de llibres, de, de pel·lícules, de fotos amb història, anèdotes de la història. Bé, en conclusió, per acabar, la revista Història i Vida i tot el fons de, de revistes que tenim vos esperen a les nostres biblioteques perquè podeu gaudir-los. Librería Ambra, a patrocinar este spy. Estamos en TN5, en el centro histórico de Gandía, en la calle mayor número 34. Aquí puedes encontrar tu moda joven, con las mejores marcas: Superdry, Tommy Jeans, The Surf Car, Pepe Jeans, US Polo y, como no, Slam. Puedes encontrar en exclusiva aquí en TN5. ...tu slam disponible en todas las tallas... ...no te quedes sin la tuya... ...ya sabes, si buscas Moda Joven... ...las mejores marcas... ...una atención profesional... ...la puedes encontrar aquí... ...en TN5, en la calle Mayor... ...número 34... ...y además, te ponen la compra muy fácil... ...cuando realices tu compra... ...pide el ticket para el parking gratuito... ...en los parkings del Serpis y del Prado... ...ya sabes, Moda Joven... ...mejores marcas, aquí... ...en TN5, en la calle Mayor de Gandía, número 34.